Besties, estimats companys de les colles de cultura popular. En primer, moltes gràcies per haver vingut i haver col·laborat. Hola, molt bona vesprada a totes i a tots. Per a qui no me conega, jo sóc Verónica Ruiz, soc la regidora de Cultura d'ací de l'Ajuntament de Castelló i m'agradaria donar-vos la benvinguda a la nostra ciutat, a Castelló, una ciutat molt bonica, una ciutat sobretot amant de la festa, de la cultura i de les tradicions. Todos están muy guapos. Qué emoción, señor. Sí que volem donar gràcies públicament a la regidoria de Cultura perquè de forma constant creu en el que és la cultura popular de la ciutat, cosa que no podem dir d'altres institucions de la ciutat, però això també és cultura. Per tot això, gràcies regidora de Cultura de l'Ajuntament de Castelló.